Hola, bon dia. Com vegeu, ens trobem a l'hemicicle de les Corts Valencianes. Acabem fa uns minuts l'últim ple d'aquesta setmana, un ple que ha estat marcat especialment per el debat de pressupostos per al 2018 i que això vol dir que una vegada obert aquest debat, doncs, l'últim mes de l'any estarem immersos en negociar, intentar arribar a acords per a poder canviar la vida de les persones i que els pressupostos de 2018 reflexen aquestes demandes de la societat valenciana, especialment en política social, que és en el que nosaltres hem centrat el nostre discurs. En quant a la vida parlamentària, jo crec que és molt important també tindre en compte el treball que hem fet aquesta setmana en comissions, sobretot en la comissió d'indústria, en la que hem aprovat una proposició no de llei que vàrem presentar fa uns dos mesos i que és una proposició no de llei que el que fa és fer propostes per a millorar el creixement i reforçar les pimes, que són un sector fonamental en la nostra comunitat valenciana. Però, com saben, la nostra vida no acaba només així en les Corts Valencianes, sinó que tenim companys i companyes també al Congrés i en el Senat. I en el Congrés creiem que és destacable esta setmana doncs, una proposta que han fet per a lluitar contra els efectes devastadors que està tenint la sequia en tota Espanya, però especialment també en la nostra comunitat. I en quant al Senat, nosaltres continuem en el nostre discurs per lluitar contra la corrupció i per millorar aquestes institucions i democratitzar-les. I en aquest sentit hem presentat una proposta per a millorar el Tribunal de Comptes, fer-lo més transparent, que pugui anar més enllà i que pugui lluitar de manera més efectiva contra la corrupció i el frau, que és algo que hem patit durant tantíssims anys del Partit Popular i que a dia d'avui continua sent en primera pàgina en les notícies. Això ha sigut, bàsicament, les principals qüestions que hem debatut aquesta setmana en les institucions, però, com saben, la vida continua, continua en les institucions, nosaltres no parem, i continuem obrint portes i intentant canviar la vida de les persones.